Aprovació de l'acte de l'anterior sessió del ple extraordinari de 3 de novembre de 2007. Algun comentari? Votacions a favor? Aprovació del pressupost per l'exercici 2017. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el pressupost general de les mesures de treball per l'exercici 2017, juntament amb les seves bases d'execució, resulta capítols, del qual és el que consten en el qual. Segon, aprovar el pla d'inversions del seu finançament per l'exercici 2017. Tercer, exposar el projecte del pressupost general per l'exercici 2017 pel termini de 15 dies hàbils mitjançant anuncis de la oficial de Barcelona, 19 de febrer de l'anuncis de l'Ajuntament a efectes de presentació de reclamacions pels interessats. Quart, considerar definitivament aprovat el pressupost en caràcter automàtic si no es presenten reclamacions en el termini abans esmentat, procedint a la seva publicació resumit per capítols en el butlletí oficial de la província. I cinquè, trametre en còpia a l'Administració de l'Estat, així com a l'òrgan competent de la Generalitat de Catalunya. Hem tingut l'expedient d'exposició del pressupost, tal com vam fer a les reunions que vam tenir cadascun dels grups. Que si hi ha una qüestió de consideració que es vulgui fer. Des de som mai votarem a favor d'uns pressupostos que no hàgim pogut participar. El marge que ens heu donat el trobem escàs i els pressupostos són molt importants i s'han de treballar en temps, no en un marge de 15 dies. Després, des de som creiem que els pressupostos han de ser més participatius, avançar cap a una nova cultura política, passar de la democràcia representativa a la democràcia participativa i que es tingui en compte a la gent del nostre municipi d'una manera més constant. Per això el nostre vot serà abstenció. Respecte, jo us ho dic moltes vegades, la feina no es fa en una reunió de treball, es fa durant l'any, per tant tenim temps durant tot l'any per anar pensant en propostes, en projectes. Nosaltres l'hem presentat gairebé un mes abans de l'aprovació, precisament perquè portéssiu, si volíeu, una proposta, no n'heu portat cap, per tant no es pot dir que n'hi ha hagut participació ni voluntat de diàleg. En qualsevol cas, podem tenir una decisió absoluta vostra, però no és veritat que no hi hagi participació. El tirar hi ha hagut, però el tema que a l'hora de participar no trobo absurd amb el que acabo de dir. És com ens sentim. Doncs si no hi ha cap altra qüestió, votacions a favor, abstencions. 6 a favor i 4 abstencions. Aprovació del plantilla personal per l'exercici 2017. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Considerar el plantilla personal per l'exercici pressupostari 2017 integrada per una normativa detallada per cossos, escales, subescales, classes i categories de les places en què s'integren els funcionaris del personal laboral de l'Ajuntament, tal com consta en l'annex que forma part integrant d'aquest acord. Segon, publicar una anunci de la plantilla personal aprovada en el butlletí oficial de la província i en el diari oficial de la Generalitat de Catalunya i trametre en còpia a l'Administració de l'Estat, del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. I tercer, notificar el present acord als representants dels treballadors als efectes oportuns. Jo també he rebut els expedients, les plantilles de personal, de fet, ens modifiquen, serà el que parla de racionalització de l'administració local, les plantilles no es poden tocar i, per tant, des de fa anys és la mateixa que existeix a l'Ajuntament i que es va aprovar en el catàleg que van fer una diputació que es va aprovar en el plenari municipal ja fa uns quants anys. Si hi ha alguna consideració a fer al respecte. Doncs, votacions a favor. Abstencions. 6 vots a favor i 4 abstencions. Aprovació del catàleg retributiu de l'avaluació de llocs de treball per l'exercici 2017. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el catàleg retributiu de l'avaluació de llocs de treball en l'Ajuntament de les mesures de l'Integral per l'Anualitat 2017, d'acord amb l'annex que s'inclou a l'expedient i que forma part integrant d'aquest acord.
Boletí Oficial de la Província i trametre en còpia a l'Administració de l'Estat i al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. I tercer, notificar el present acord als representants estrangers dels respectius funcionaris. I el catàleg retributiu també, com sabeu, ve determinat per la llei d'acompanyament de pressupostos i per tant determina que aquest any no poden haver increments, perquè és el que determina la llei d'acompanyaments que marca el govern, que en aquest cas l'Ajuntament ha de sotmetre a la decisió que ha establert el govern. Per tant, com ho puc veure, està en l'expedient, n'hi ha increments retributius, que és el que determina la llei. Alguna qüestió al respecte? Votacions a favor? Abstencions? Sí, 12 a favor i 4 abstencions. Aprovació de l'expedient de modificació de pressupost 4/2016. Es proposa al Ple de l'Ajuntament la modificació dels acords. Primer, aprovar l'expedient de modificació de pressupost 4/2016 mitjançant suplement de crèdit per tal de poder realitzar les diferents despeses que consten determinades als expedients limitats a l'efecte. Les aplicacions pressupostàries queden fixades de la manera que consta en aquests acords. Segon, exposar el present expedient al públic per termini de 15 dies hàbils mitjançant la publicació del Boletí Oficial de la Província al taulell d'anuncis de facturació o l'objecte que les persones interessades puguin fer les reclamacions i al·legacions que considerin necessàries. Tercer, considerar-lo aprovat definitivament sense necessitat d'adoptar un nou acord al respecte, en el supòsit que durant l'esmentat termini no es formulin al·legacions. I quart, permetre còpia de l'acord i de l'expedient en el seu moment a la Delegació d'Hisenda i al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya als efectes oportuns. Alguna pregunta respecte a les informacions? No? Votacions a favor?